que m'han dit ara fa un moment, per si jo anava a dir si ja entens o alguna cosa, m'han dit que es diuen gaspatxers. Doncs també els gaspatxers també saludem. Bueno, i saludem els xocolaters, que a Vinaròs ens diuen xocolaters. I bueno, per això són dolcets. Vale. Pues en primer lloc, primer que res, els anem a presentar al grup La Sotà de Benicarló. I en este cas, a mi m'han donat, que saben vostès o alguns, si mos han vist moltes vegades, que normalment no anem en paperets, jo sempre parlo així, però en este cas m'han dit que tindria que llegir-ho per saber d'on venen i on van. Pues bueno, el primer lloc és el grup de música i danses La Sotà de Benicarló. I es va fundar l'any 2011 amb la finalitat de conservar, buscar, recuperar i difondre els balls, danses, música i cançons del nostre folclore. El grup ràpidament va tindre molt bona acceptació i en molt poc temps va créixer amb un bon nombre de benicarlandos i benicarlandes, i suposo que algun foraster que deu viure a Benicarló, amb inquietud d'aprendre les nostres tradicions. Encara que dins del folclore som un grup jove, participem, bueno, tots joves no són, eh? Vostès saben que n'hi ha allí, o sigui, té molta tirada Benicarló, perquè n'hi ha de xicotets, de grans, i quasi, quasi de la meva edat. Encara que diuen que el folclore és un cor jove, participem gairebé en totes les festes populars de Benicarló i col·laborem en el possible en els actes dels grups germans de la nostra comarca, en aquest cas, aquí a Vinaròs. Una part molt important del nostre grup són els nostres xiquets i xiquetes, dels quals estem molt orgullosos i amb els que estem recuperant part de les danses que es ballaven a Benicarló en el passat. Tots ells representen el nostre present i, com no, el nostre futur. Bueno, avui tots aquests jovenets els ajudaran a recordar les peces que se feien a Benicarló, les danses, i en primer lloc els van a dedicar per vostès la Jota del Far. Aquesta jota ja forma part del patrimoni cultural i folclòric valencià. És una de les jotes més senzilles i més estesa dels grups infantils. Després seguirem amb la mazurca del Camilo, una divertida peça del segle XIX apresa dels nostres companys d'Alcalà de Xivert. Passo doble i ball del carrer del Carmen de Benicarló, que este sí que me sona molt perquè trobo que és molt famós. Dos peces de ball de Benicarló que no falten mai a cap festa de carrer o les festes patronals de Sant Bartomeu. Pues bueno, en tot molt de carinyo de part dels vinaroixens i tots els que estem aquí, anem a recibir un fort aplaudiment al grup La Sotà de Benicarló. Thank you.
Gracias.